informatiu. Els problemes econòmics que arrosseguem fan perillar la continuïtat de la nostra tele. És per això que us demanem la vostra ajuda. Tot el que heu de fer és fer-vos socis de la primera televisió comunitària de tot l'estat. Per només 6 euros al mes podeu ajudar a salvar la tele de Cardedeu. Entreu a www.rtbc.cat i sumeu-vos a les més de 25 persones i entitats que ja ho han fet en les darreres setmanes. Ara ja hem passat de la xifra dels 150 socis, però ens queda molta feina per fer perquè hauríem de poder arribar fins als 350 per poder garantir la continuïtat de la tele com, com fèiem fins ara, amb una persona encarregant-se del Cardedeu informatiu i que us el puguem oferir com sempre cada setmana. Mentrestant, no us hem deixat orfes, cada setmana parlem de l'actualitat a la tertúlia del dilluns, així que comencem una altra edició del Borregos i Carquinyolis. Ja tenim avui els nostres quatre tertulians que ens acompanyen. De seguida us els presentaré, perquè avui parlarem d'algun tema força sucós, però abans eh, nosaltres, tot i que no fem el cardeu informatiu, sí que intentem mantenir mínimament viu l'arxiu audiovisual de Cardedeu, l'arxiu que fa més de 30 anys que, que portem enregistrant i guardant, perquè sigui la memòria històrica en imatges de Cardedeu, i per això intentem cada cap de setmana sortir amb les nostres càmeres a gravar el que bonament puguem. Uh, així que ara podrem veure un, un resum de tres de les activitats que hi ha hagut aquest cap de setmana a Cardedeu, com són el mercat boig, aquest mercat de compra i venda de productes i bé, tot allò que tenim a casa, objectes, productes de segona mà, que no sabem què fer-ne, doncs el mercat boig ja fa anys que, que plega molta gent a la plaça de Can Serra, de seguida ho podrem veure també una altra activitat que s'organitza des de fa molt de temps, com són les passejades naturals, de remeis naturals, i finalment una altra de les edicions del talent local a la Biblioteca de Cardedeu. Des d'abril i octubre, la plaça de Can Serra es va omplir de venedors i compradors d'objectes de segona mà. I és que es va celebrar el Mercat Boig, on tothom qui vulgui pot comprar objectes a bon preu o desfer-se dels que ja no utilitza. Acompanyats d'un bon sol, els cardedeuencs van aprofitar per muntar aquest característic mercat, on s'hi pot trobar tot tipus d'objectes, que poden anar des de màquines d'escriure fins a roba, o llibres i còmics. Aquest és el 15è any que es celebra i des dels seus inicis no ha parat de guanyar popularitat que ha fet que aquest hagi sigut l'any amb més gent i ja no s'hi capiga a la plaça. Qui vulgui aprofitar per vendre o comprar, o tan sols només mirar, pot esperar-se a la següent edició, al mes d'octubre. maceració, infusió i decussió. Tres maneres de preparar les herbes medicinals que s'han donat a conèixer amb una passejada natural pel jardí del museu, arxiu, Tomàs Balvell i les serres properes al nucli de Cardedeu al matí de dissabte. Sí. Maria Àngels Bonet, doctora en farmàcia, especialista en etnobotànica i coautora de la guia del Jardí del Museu, ha estat l'encarregada de dirigir aquesta sessió de plantes remeieres amb l'objectiu de difondre el coneixement de l'entorn natural del municipi quan és el dia de la sortida, doncs, concretem uns dies abans, jo surto al camp, miro quines plantes estan en aquell moment doncs, ja florint o que són les més vistoses per poder després explicar el dia de la passejada. Durant la sortida de dues hores s'han vist més d'una vintena de plantes medicinals com per exemple l'Ars Blanc, el Carc, Marià i l'Ortiga Blanca una, és la finalitat és donar a conèixer les plantes remeieres que de manera silvestre surten doncs, en els nostres boscos i després també conèixer les plantes remeieres que hi ha cultivades en el jardí hort del museu. suposo que perquè hi eren, però... Ha estat una bona oportunitat per recuperar la tradició d'utilitzar antics remeis naturals, conèixer quines són les plantes remeieres de Cardedeu i les seves múltiples aplicacions doncs, bueno, Ho trobo molt bé, perquè mira, eh, no ho saps, passeja per aquí habitualment i l'he veient aquestes plantes, com jo, si una no diu que és un que diuen, per curar, t'ha fet un tall, caminant la trobes, te'l pots curar i tens a casa perquè anar a farmacèutiques ni a invents. Petits i grans s'han sumat a aquesta sortida que ha tingut un gran èxit d'assistència acompanyats del bon temps i la natura. hi ha molts cardedeuencs amb talent i l'alcaldessa ens ajuda a descobrir-los amb el cicle de xerrades de Cardedeu al món, on s'entrevista el convidat. En aquesta ocasió, la convidada va ser Sílvia Pla, una il·lustradora i dissenyadora gràfica que ha creat els logotips de diferents empreses, treballa en diferents editorials i ha publicat els seus propis llibres infantils. És la creadora de la imatge del mercat municipal, en la xerrada es va parlar sobre les dificultats que poden tenir les feines d'il·lustradora i dissenyadora. També es va explicar com s'il·lustra un conte mentre encara s'està escrivint i es va parlar sobre Cardedeu. Per acabar, i com es fa sempre a cada xerrada, el públic assistent va poder fer preguntes a Sílvia Pla i afegir-se al debat. Bé, doncs aquí eh, teniu aquest resum d'algunes de, de les activitats que han tingut lloc aquest cap de setmana a Cardedeu. I ara sí que ja podem passar doncs, al gruix de la tertúlia i ho farem, evidentment, primer saludant els nostres convidats. Avui ens acompanya el Jordi Bonet. Jordi, bona nit. Bona nit. El Jordi és eh, fundador de l'associació Cardedeu per un món millor. També ens acompanya la Maria Cuesta. Bona nit, Maria. Bona nit és educador, educadora infantil i també ja ha estat en altres tertúlies. El Joan Cervant, bona nit. Hola, bona nit. Ell és dissenyador web i també ja ens ha acompanyat, em sembla que en un parell d'ocasions, aquesta deu ser la tercera. I avui saludem a una nova tertuliana aquesta, en aquest Borreus i Carquinyolis, que és la Maria José Cáceres. Bona nit, Maria José. Hola, bona nit. Molts la deveu conèixer com a impulsora de la iniciativa Cardedeu Respon. És una persona doncs, que, estat, que, que viu fa molts anys que viu a Cardedeu i que ha estat vinculada sempre també a, a moltes de les seves activitats. Bé, doncs un cop hem, hem saludat els nostres convidats, comencem potser amb el tema més eh, sucós, espinós, polèmic, eh, que és que anem a parlar d'hipoteques, perquè fa pocs dies l'Ajuntament de Cardedeu ha engegat un nou servei per assessorar persones que tenen problemes amb el pagament de la hipoteca. Es tracta d'un servei en conveni amb el Col·legi d'Advocats de Granollers i pretén donar orientació jurídica a les persones que tenen dificultats per fer front als pagaments i, si cal, fer mediació també amb les entitats bancàries en els casos més problemàtics. Setmanes enrere, també la plataforma d'afectats per la hipoteca de Cardedeu va començar un servei d'assessorament el primer i tercer dilluns de cada mes, per tant, dilluns vinent, a partir de tres quarts de vuit del vespre al Casino Popular. Bé, d'entrada, com, com valoreu aquestes notícies? Eh, creieu que s'estan movent les coses en la direcció correcta, en un, en un tema tan complicat com aquest? Per exemple, ara, el fet doncs, que en aquest cas l'Ajuntament, l'administració, ja s'hi posi, ja es posi mans a l'obra també per, per col·laborar d'alguna manera a resoldre aquest, aquest problema. No sé si coneixeu casos o, o coneixeu gent que estigui vinculada a alguna d'aquestes plataformes afectats o no. No, jo no, jo no coneixo, però sembla interessant que almenys l'administració estigui a prop de l'administrat, no? Que això representa que toma consciència de, de, del problema i resuelve els problemes de, del ciutadà, que és el que ha de fer un ajuntament. Si no resolver-los, vull dir ajudar a resolver-los. Penso. És una bona notícia, no? Per mi. A de fet, ja fa gairebé dos anys que el moviment d'indignats es va adherir a la plataforma d'afectats per, per la hipoteca per evitar desnonaments. Què -qu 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 s'ha de fer? Quin és el proper pas? Perquè ara, justament, doncs, aquests dies es parla molt d'aquesta polèmica llei hipotecària, d'aquesta reforma, que de fet, doncs, sembla que d'alguna manera s'ha fet una reforma perquè hi ha hagut un clam popular, no? Hi ha hagut una resposta més enllà de, del que diem d'anar a votar cada quatre anys. Hi ha hagut un moviment popular que ha fet que passessin coses, no? Creieu que ha estat així realment o, o, o què és el que ha fet que, que això s'estigui movent? Jo, jo penso que, que sí, que, que sí, hi ha hagut respostes pel clan popular, però penso que passa com habitualment, que és la resposta política, diguéssim, que respon a uns interessos econòmics, simplement el que fa és intentar esmorteir una mica a la, a la problemàtica. La, em sembla que era la, la portaveu de la, de la plataforma, la, la de Colau, eh, deia que aquesta reforma era, era molt cosmètica, o sigui que afectava molt pocs casos que s'hi podien acollir. És a dir, el gran gruix del problema no el resol aquesta reforma. I ara, per exemple, hi ha la ILP aquesta al Congrés, que previsiblement, al final, ha, ha pogut entrar, no com aquí al Parlament de Catalunya, que en teníem una dels transgènics que directament n'hi va entrar. Aquesta ha pogut entrar i previsiblement el que passarà allà és que la descafeinaran i la deixaran que no la reconeixerà ningú. I segurament els impulsors d'aquesta ILP doncs, no estaran satisfets. Això doncs, falten poques setmanes i ja ho veurem. No? Eh, jo el que penso que, per exemple, amb el tema aquest del, de que l'Ajuntament de Cardedeu doni aquest servei d'atenció jurídica, jo si fos eh, un afectat eh, me n'en referiria més del, del servei d'atenció jurídica jurídic de la, de la gent de la plataforma per, per, per l'aturada de les hipoteques, diguéssim, que no pas del de l'Ajuntament, tant per tant. Perquè l'Ajuntament, en definitiva, eh, està format per partits polítics que a, a les instàncies on tenen eh, potestat per, per legislar han legislat a favor de, de tot això que està passant. És a dir, les lleis que tenim aquí no ens les ha imposat Déu. O sigui, fa trenta i pico d'anys que tenim democràcia i han passat pel govern de l'estat espanyol el PSC-PSOE eh, i el PP amb convergència donant suport a una als altres i són els que han articulat aquestes lleis. Ara ja estan fetes. És una mica ridícul des del meu punt de vista, o ridícul, o sorprenent o paradoxal, que els mateixos que a nivell estatal eh, fan possible una situació, després a nivell municipal intentin pues, quedar bé i fer un servei d'aquesta mena, si ells han generat el problema i ells avui en dia són els que estan donant rescats milionaris a la banca, ara per exemple, amb tot això del dèficit, un 20-30% del dèficit d'aquest any 2012 de l'estat espanyol és degut al rescat que va haver a la banca. És a dir, amb diners públics rescatem a la banca, però després la banca, quan algú no li pot pagar la hipoteca, el fa fora de casa. I això no passa res. De fet, al Parlament voten, tots aquests partits voten que això sigui així. Ara després sí, ens posen un servei d'atenció jurídica. Home, vull dir, menys és res, no? El eh, que hem de pensar és que no pensar malament, sinó que almenys per una vegada els eh, estaments públics se'n donen compte de que el ciutadà no només està per pagar impostos, sinó per rebre serveis. I hem de confiar en que, en que també estan canviant, no? Perquè si no, és per allà dir, bueno, pleguem, no? Vull dir... Podem però... bueno, plegar? No, els fem no. plegar -en ells. Ah, no, això seria ideal, eh? en ah, això estic amb això. És, és cert que, que resulta, coincideixo que resulta sorprenent que després de cinc anys de crisi i un munt de desnonaments, ara es comença a donar assessorament en comptes de dir, escolteu, estem fotent el carrer a la gent quan el dret de l'habitatge és un dret constitucional, doncs, senyors, eh, anem a canviar la llei sí o sí, i anem a posar, per exemple, una llei com la que tenen els Estats Units. Que als Estats Units el banc és el que arrisca els seus diners. O sigui, si un banc uh, deixa diners a unes persones, ell assumeix el risc per poder... Uh, um, per poder pagar... O sigui, com a garantia, aquest risc és com a garantia de, de, de l'habitatge. Si a sobre que tu pagues una hipoteca, pagues interessos, el banc, el banc no arrisca res, és el negoci perfecte. Clar. En canvi, als Estats Units, si el banc no fa bé les coses i aquella persona no pot pagar... Se queda amb la casa. Se queda con la casa i ja, ja està, però no hi ha res més. Clar. O sigui, que assumeix el risc. Mm. Són coses que dius, mira, jo als Estats Units hi ha coses, moltes coses que critico, però amb això sí que tenen una llei de protecció. Perquè a sobre, que et desnonen, el teu pis el subasten pel 50% del preu i que se l'acaba quedant al banc, que el banc, el banc el després el rebent i encara guanya més diners. A sobre mm. què? Guanyar un deute, a sobre encara fa negoci. A mi... És eh... curiós, això. Sí. Eh? Mm. Això ens porta a parlar d'un dels temes més polèmics. D'aquest tema ja fa temps que se'n parla, dels desnonaments, de les plataformes d'afectats per l'hipoteca, de, de, de stop de saucios a, a la resta d'Espanya. Uh, però ara hi ha hagut un, un, un canvi, hi ha hagut un pas més que ha generat molta polèmica, que és un d'aquests, un, un altre dels fenòmens que s'ha posat de moda en els moviments d'acció ciutadana. L'escratxe. Anem a veure un vídeo que m'ha semblat interessant que hem trobat per la xarxa. Bé, doncs el veurem aviat. Sembla que no el tenim encara. Eh, és un vídeo, l'últim vídeo que ha fet la, la plataforma d'afectats per la hipoteca, que es diu De afectado a diputado un vídeo que ha fet la plataforma d'afectats per la hipoteca, com deia, on una sèrie de persones en processos d'execució hipotecària es dirigeixen directament als diputats del PP perquè escoltin les seves veus abans de votar la nova llei eh, hipotecària. L'escratxe, o escarni, o com ni vulgueu dir, és una acció que va començar a l'Argentina. Consisteix en assenyalar un responsable qui es vol denunciar anant de manera pacífica a casa seva o al seu lloc de treball per escarnir-lo. Aquí un dels primers i més polèmics va ser el que es va fer fa poques setmanes al domicili d'Esteban González Pons, diputat del Partit Popular, justament a tenor d'aquesta reforma de la llei hipotecària. De fet, les plataformes defectats per la hipoteca de Catalunya han convocat demà concentracions massives davant totes les seus del Partit Popular per mostrar el rebuig a la nova llei hipotecària. Si no se cambia esta ley tan injusta, voy a perder la casa en la que vivo. Y arrastraré de por vida una deuda que me condena a malvivir fuera del sistema. No quiero acabar buscando comida en los contenedores. No quiero. Nuestros impuestos se destinan a rescatar a los bancos. Yo ayudo a rescatarlos y ellos me echan. No tiene sentido. No he vivido por encima de mis posibilidades. Si me dieron una hipoteca, es que era posible. Y es verdad que nadie me puso una pistola en la cabeza para que firmara aquella hipoteca. Es que solo faltaría eso, ¿no? Alquilar era muy difícil, muy caro y te podían echar. La ministra salía diciendo que una vivienda jamás baja de precio. Me dijeron que alquilar era tirar el dinero, comprar era más seguro, más estable. Y bla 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 bla. Y eran solo palabras. Palabras acompañadas de mucha letra pequeña. Ojalá alguien me hubiera advertido. No habría firmado jamás. Compré un piso con mucha ilusión y muchísimo esfuerzo. Hice muchos sacrificios. Y es que no puedo seguir pagando. No es que no quiera, es que no puedo. Ya mismo pierdo mi casa. Tengo que perder todo, todo lo demás. Yo hipotequé mi piso, no mi vida. Somos miles. Aunque algunos ya no están. Bancos y políticos nos andan a la espalda. Y ellos tienen mucha... muchísima responsabilidad en todo esto. Hemos tenido que organizarnos desde abajo para ayudarnos los unos a los otros. Bé, com podeu veure, és un, un vídeo on surten testimonis bastant, bastant punyents. Insisteixo, tots ells, eh, no sé si dir víctimes o immersos en processos d'execució hipotecària. Parlàvem d'aquest escratxe, d'aquest fenomen en què unes quantes persones van al domicili particular d'un polític de manera pacífica per assenyalar-lo com a responsable d'una un, situació problemàtica. Això ha generat molta polèmica. Hi ha qui ho ha titllat d'antidemocràtic perquè eh, diuen assetja els representants escollits democràticament. Quina opinió us mereix? Eh, és una acció que, que us mereix simpatia o li veieu llums i ombres? Jo sí penso que no és molt més escarni ni un desnonament. És a dir, que t'assenyalin directament i et facin fora. Penso jo, eh? Suposo que ha donat el cas, donat que tu has estat pagant la hipoteca, que has fet tots els esforços, que com aquesta gent que tots són víctimes del sistema organitzatiu que estem, o sigui, és que... és perfectament entendible que facin aquestes accions, perquè qualsevol de nosaltres probablement ens agradaria davant de la persona a la que potser hi vam votar, i ara, gràcies al seu vot, ens foten fora de casa sense que nosaltres puguem fer res, o sigui, Eh, la majoria de la gent que, que queda fora del sistema i que queda fora de casa seva no és perquè vulgui, no és perquè són uns ganduls, no és perquè no, no, és perquè no vulguin seguir vivint a casa seva, és perquè no han pogut i l'estat de benestar doncs no els està acollint. O sigui, eh, la xarxa aquesta protectora que fins ara ens dotàvem a base, tot i ja que diu, de deu de deute, ara és quan comença a haver-hi forats. I aquesta gent està caient per aquests forats. I, lamentablement, els que estan caient per aquests forats són els que menys tenen. Que és quan l'estat de benestar tindria que salvar-los. O sigui, tindria que suportar-los, aguantar-los, fins que trobem la solució per, per canviar o, o fer la transició cap a un altre sistema més just i més, més democràtic. Jo no tinc mis dudes. O sea, no tinc una opinió clara. Perquè aquí convergen moltíssimes coses. O sigui, dius també, bueno, eh, per què aquesta, aquesta febre que ens ha donat de, de posseir, de tenir, de tenir una vivenda pròpia i de no llogar com ho fan en altres països europeus? Vull dir, quan tu tens una vivenda és perquè sabes que la puedes... Que, ojo, hoy dia tampoc és garantia que puedas pagar una vivenda perquè si et quedes sense feina ja no la pots pagar. Estem vivint una situació complicada. Per això dic que em costa una mica definir-me, eh? en el sentit. Però hi ha molta gent que alegrement, sense assessorar-se abans, també s'ha fet càrrec d'unes hipoteques molt fortes. I, clar, això... No sí, sé. sí, però jo quan vaig anar eh? a una hipoteca, que jo també estic hipotecat, jo quan vaig anar al banc allà a la plaça del poble, em van dir, tu tranquil, Jordi. Que... Sempre podràs vendre el pis, per més per, per I més ho vas del... creure? Home, tothom ho deia, eh? Tots els economistes ho deien, eh? Tots, tots. Això és, això és el que, una mica el que jo anava a dir. Tots la no... meva mare ho deia. Jo... La meva mare és, és anem a comprar pisos perquè sempre es pugen de preu. Sí. Jo jo no tinc hipoteca i espero no tenir ne eh? Per, per una oh, mica per, per per perquè ja sí, sí. ja de base no no no, no... En tinc prou amb un lloguer, un lloc per viure és per mi sí. suficient però, però penso que amb aquest argument que fa servir els hi donem la raó una altra vegada als bancs, no? De dir, oh, no, que no, no, té no dono, Ojo, eh? En jo principi, no li dono la raó als bancs. precisament, precisament, el que digo és es que quan fem una cosa d'aquest tipus jurídic hauríem d'estar més assessorats però, abans de fer-la. Però que, que, clar, qui, més qui, professional... Perquè el banc és una part interessada. El banc és una part interessada. Sí. No, I això... tu eres el que tens que ir bien assessorat. Claro, però qui t'assessorava en aquell moment si no era el banc? Qui, qui anava en contra advocat, de dir que els pisos un advocat, caurien? Un advocat. No, els advocats també deien que els pisos pujaven? És que han pujat durant tota la història de la humanitat? O sigui, mai han caigut els preus dels pisos. Ha sigut ara, perquè el PP va liberalitzar la llei del sol, tothom a construir, perquè, a, a, per exemple, a Suïssa, jo conec el de, de Suïssa perquè viu la meva germana, per què a Suïssa ningú compra un pis? Per què un pis de 50 metres quadrats a Zúrich val un milió d'euros? Perquè no es pot construir perquè sí, ningú una, pot construir una, una, i per una, una, tant n'hi ha tan pocs no? claro. sí. i aquí, vinga, anem a liberalitzar sí, sí, la, la, sí. La, la, els ajuntaments guanyaven diners a base de vendre terreny públic i fer promocions, tothom guanyava diners i anem a fer la grossa és es que la qüestió és bé més atràs perquè amb els ajuntaments va ser una manera de financiar-se això de la construcció perquè les havien quitat una espècie d'impuesto que havia que sí, pagava per als ajuntaments sí. que era una font d'ingressos Clar, aquí fue, aquí sálvese quien pueda, i, i el i burro l'últim. no? Porque tothom construïa, tothom, el que tenia un poc d'euros, de o el gran edifici, i després no els vendia, hi havia pisos a dojo que no es vendien, eh? però se seguia construint. Per tant, qui té la culpa d'això? La culpa és el que ens governen, que, que han de controlar, és, és controlar una mica, controlar, doncs jo penso que amb això, recollint això, tornem una mica al, al tema que parlàvem, no?, de l'escarni, doncs realment si sí hem de confiar en aquests governants i asp aspirem a que els governants que nosaltres hem votat vetllin perquè aquests bancs, no?, aquesta, sí, aquesta són, gent, són aquesta gent que ens dona crèdit... Són els polítics que no els crèdit. coneixes, perquè no, no. Jo, jo no coneixo els polítics que voto, coneixo el que està al primer de la llista, nada más, perquè de més no los coneixes. Si fos un altre sistema electoral en què tu sapiguessis que aquell paio al que tu has votat aquell, eh? I, i que te pots dirigir amb ell i pots parlar amb ell, eh? uh -huh. I, i li pots exigir, que això seria com en Inglaterra, per exemple, perquè no sé com ho leiem. Les llistes obertes. Listes obertes o circunscripcions, em sembla que és diferent. Eh? Aquell senyor que és del teu barri, com aquell que diu, a aquell li pots exigir? I, i li dius, oi, si no compleix, despide't, eh? que, que la pròxima ja no te votaré més. Eh? Vull dir, aquell senyor doncs pues, pues, té una responsabilitat i li pots demanar i li pots fer un escarni. Sí, però el que, que no se sap ni qui fa, per què li fas un escarni? Si sí, el que vota és tot un Parlament. Jo crec que haurien d'anar al Parlament. El partit que governa, és a dir... Jo personalitzar en una persona no em sembla correcte. Jo, un, escarni, és... un escarni va ser el que van fer en el seu moment els indignats. Bueno, sí, que posaven el dit de la llaga sí. i van estar molt temps uh, sí, sí, batallant. Sí, sí, mm. sí. Però saps que allí també van... Al final es va acabar com no el res. rosari de l'Aurora, no? Jo I no se sabia ben bé. Penso que és una situació no? incòmoda i més enllà no penso ni que, que s'atempti contra el, la privacitat, perquè és un acte pacífic, però sí que és cert, i recollint el que diu el Jordi, que és posar el dit a la nafra, no? Mantenir-te ferm. I això s'ha de fer, perquè és que no pot ser que ens deixem mangonear d'aquesta manera. No, no, mangonearnos, no, per això digo que cada dia hem d'estar més assessorats i si no tenim un advocat propi, assessorat bé i, i no sé, ves con les garanties de que puguis de que aquello puguis sortir bé, perquè si tu con 600 euros, lo que no és normal és que tu puguis pagar con 600 euros o 800 euros, un sou mínim puguis pagar una hipoteca de de, de 200.000. És es que això no tiene, és es que no, no, no tiene. Ni No tiene ni cap ni peus. Eh? Voy a decir, la, la, la que va molta pena que te saques de tu vivienda. Ojo, mira, yo los metería en mi casa si pugué. Pero, pero trobo que, que en de, en de... Sobre todo yo lo que pienso es que el problema es cuestión de educación. Porque claro. no tenemos educación. Bueno, però, no estem educats. Però molta gent de la que no tenia aquest nivell d'educació suficient per a comprendre-ho, molta gent immigrant que venia a Espanya a treballar amb la voluntat de treballar i poder tenir diners per poder enviar als seus països d'origen i poder donar una educació als seus fills. Tota aquesta gent van entrar a una entitat on suposadament hi ha uns professionals que els hi van dir vostè no es preocupi, si no pot pagar, si es queda sense, sense feina, no es preocupi, ja vendrà la casa perquè l'any que ve la seva casa valdrà un 10% més. Qui es resisteix a aquesta oferta? Saps que els bancos són aquells de los que se dice que te dan un paraguas cuando hace sol y te lo quitan cuando llueve. Sí, eh? jo, jo sobre l'escarni diria que encara se'n fa poc i es fa poca cosa. Dir, mi, quan més i més grossa, millor perquè el que fan patir Eh, eh, és proporcionalment... Llavors, a sobre, els hem de tenir respecte i hem de guardar les formes. Clar, es diu, l'escarni és antidemocràtic. Jo, jo hi estic d'acord amb això, l'escarni no és democràtic. El que passa és que el que tenim és una democràcia. Clar, poder molta gent dirà, sí, és una democràcia. Jo, com no crec en aquesta premissa, o sigui, una democràcia on els mitjans de comunicació estan controlats per pocs poders econòmics, que són els que fan o sigui, els que modulen la nostra manera de pensar i que fan que anem a votar com podem votar lliurement si no tenim llibertat d'informació? Si els mitjans de comunicació estan controlats pel poder econòmic, els bancs, per, per, per resumir, no, ens, ens estranya... els eh? diaris no, també, no, el poder ens, polític, eh? perquè estan molt mediatitzats. Però ens estranya eh? que, els, que, els, eh? que, que la gent voti unes opcions que defensaran els interessos del poder econòmic, que és el que ens fa veure la realitat per aquella caixa, i només veiem la realitat... Doncs pues és es que el sistema està muntat així. El sistema... Vale, aquí estem d'acord, però llavors l'escarni... Hasta queda curt i tot, eh? Sí, però... de fet, l'altre sí, però... dia una frase molt interessant que deia, uh, uh, l'escarni o l'escratxe, deia, és la penúltima manera amable de fer-los veure els uh, polítics que estem farts. Una cosa semblant. Sí. Em va semblar molt, molt, no, molt adequada, sí, no? Sí, sí, perquè sí, era com no. dir, que aquest estat d'opinió que sembla o aquesta sensació que la gent ja està molt al límit que qualsevol dia passarà una cosa més grossa de les que ha passat fins ara. No sé si tenim també aquesta no, sensació. No, no, jo tinc la sensació, eh? però el problema és es que, eh, eh, desgraciadament, tenim com una espècie de, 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 de fossa a mig del ciutadà i del polític. Vull dir, el polític sembla que estigui enllà, però vull però dir. Carni, eh? estrenca, eh? més enllà. Però bueno, amb l'escàrnic aquest espai es trenca. Més enllà. No, no, amb no, amb estrenca, no es trenca, no es trenca perquè no li afecta, li da igual. Bueno, jo estic convencida de que li da igual. Vas directament, et saltes. La, no la... sé. Sí, saltas la, la urna que... para ir directamente a, a, a la puerta y no? di eh, Que no, no, no sé, no, parece que legislen para ellos, no para el ciudadano, ¿me entiendes? Es la sensación que yo tengo. He vivido muchas cosas yo, he vivido massa, hasta más y todo, y muchas uh, operaciones y muchas cosas, y, y, y veis que, que cada vagada el político está como en una especie de. Saps com les cortes aquelles del rei Lluís XIV, que una cosa era el poble i altra els nobles i tot això. Jo tinc aquesta sensació. Vull dir, que sembla que legislen per pues, a ells, per a los ullos, bueno, i els altres ens quedem a veure la merda. És és bastant bastant eh? tots els que més o menys integrem la la, la ciutadania tenim la sensació de que no ens governen els el poder polític, sinó que hi ha un poder financer i un poder econòmic que és el que dicta les regles. De, bueno, del poder xavós, polític. No sé, dir, no. Però cada vegada que arriben les eleccions, 10 Tot milions de persones... Voten els mateixos. I 10 milions de persones voten un partit i 10 milions, si fa no fa, voten l'altre. I això dius, tu, tu abans deies, ostres, és que jo no conec el polític, jo tampoc. Però clar, a mi em poden enganyar una vegada. Dos. Però és que portem quants anys de democràcia? Quantes eleccions? I ja fa molts anys van fer, doncs, per exemple, el de les ETTs, que no existien abans. Sí. Va ser millor o pitjor? Doncs pues el partit que va fer això va tornar a governar en aquest país. Exacte. I, I així anem fent. O sigui, n'hi ha un partit també que ens va fotre la guerra d'Iraq, que després... I aquest partit torna a governar. Sí. I, així, anem... I clar, jo, que, per mi el que em sorprèn és dir, ostres, no tenim memòria. O sigui, tornen a venir quatre anys després i no tornem... No tenim memòria. Això no la, la, no llavors... tenim. I a més a més t'hi diré una altra cosa. Jo he sentit aquesta cosa de dir, vas i votes en blanc, perquè aquí, i pensant-te tu que fas una, no sé, una elaboració de consciència perquè el que han fet no t'ha agradat, però és clar, no pots deixar de votar perquè has de votar i llavors votes en blanc. I llavors te, te sents aquesta frase que a mi em va sentar fatal, eh? que diu, oh, voten en blanc perquè ja les va bé el que hi ha. No, no. i això ho va dir una persona. Eh? que no digo quién porque mira, no hay que mentar el, el árbol. Por no fes Eh? Per, no fes carne. Eh? Oh, yeah. Per educació. Per no eh? eh? Però escolta, clar, si, si tenen aquesta mentalitat de que tu votes en blanc i tu voto en blanco no sirve para nada, Escolta, ja apaga y ah, vámonos. Entonces no, ya sí. lo que yo hago, ya no leo periódicos, ya no, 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 no escucho noticias y escucho música clásica tengo más salud mental, sí. vull dir, al final. L'Ador Ponset, l'Ador Ponset que m'agrada i segueixo bastant el programa aquest de redes que fan parlar per la U, uh, més d'una vegada en més d'un programa ha dit que als humans ens costa molt canviar d'opinió. I és veritat que uh, la, la tendència és que si tu ets militant d'un partit i sempre has votat els mateixos, per malament que ho facin... Sí, és com una religió. Eh, sí, jo. És una cosa com... Els de mena, encara sí. que vulguem negar-ho. I perquè volem guanyar, mm. perquè no volem votar un partit minoritari, mm. perquè el partit minoritari sempre tindrà pocs escanys, però són els partits minoritaris els que ara estan posant sí, en el sí, Parlament sí. aquelles accions el que, que... És que... És molt lent. I mentre tot això va canviant, van passant coses sí. i, sí. No està i són ansiés, infra... no? costa molt de frenar. Mm. Hauríem de canviar també nosaltres, eh, per això. Parlem Fundamentalment, de canviem canviem de tema, de fet és un tema que en realitat entra força contacte amb aquest, que és el dels serveis socials, un dels àmbits en què en què més s'han deixat notar les retallades. Afortunadament, però, on no arriba l'administració, arriben les persones i en els últims anys s'han multiplicat les accions i entitats solidàries per ajudar els més desfavorits. A Cardeu ja fa molts anys que funciona a Càritas a la parròquia, però més recentment tenim un altre exemple molt clar, el Cardedeu Respon, que de fet aquí en tenim una de les impulsores, la Maria José. Um, com s'han de gestionar aquestes ajudes a les persones? Hauria de ser l'administració? Hauria de ser la ciutadania? Haurien de fer-ho conjuntament? Com, com, com s'ha de vehicular? Quina, des de l'experiència, per exemple, de Cardedeu Respon... Com... L'experiència nostra és es que quan tu muntes una cosa semejante necessites primer persones que col·laborin contigo, Que, que un, un mínimo de, de, de actuación no necesitarías un spy, por ejemplo en el caso nuestro de recogida de alimentos tener porque claro luego hay una legislación que te, que te combina a que los alimentos no pueden estar de cualquier manera como es lógico tienen que ser con unas fechas de caducidad todo esto claro en el caso nuestro nosotros esto no, no podíamos acceder a a tener como un almacén y todo esto, y entonces, que Recogemos alimentos, ¿de acuerdo? Somos un grupo, yo diría que no tenemos ni, ni presidentes ni nada, o sea, no, ni, ni nada, no, no somos nada nosotros, ¿eh? totalmente voluntarios. Entonces, recogemos alimentos, que por cierto, me gustaría agradecer a, a Cardedeo, a, la, a las personas que. que, que van col·laborar portant aliments en aquest, el, el dissabte, que a més feia un fred horrorós, eh? haig de reconèixer, i, i, bueno, i, i, i que la gent ajuda molt, i la gent col·labora, i la gent és solidària. I, i aunque te portin un, un paquet d'arròs, és igual. Dir, el, el, el gest és el, el que val, no? Igual, da que portin, home, no, igual no da que portin 5 quilos que que portin un quilo. Això és de cajón. Però Escolta, eh, el fet és que la gent, malgrat que portem ja 4 o 5 anys fent això i 4 vegades a l'any, la gent hi col·labora. Jo penso que ha de ser una cosa conjunta. Vull dir, les coses quan se sumen són més interessants que no quan se resten. Eh? Vull dir, i, i, i nosaltres col·laborem en Càritas en el sentit de que ells gestionen el reparto dels de, de aliments que nosaltres recollim però és que ells també col·laboren amb l'Ajuntament, perquè és benestar social qui diu quines són les persones que necessiten l'ajuda. Dir... En aquest sentit, podem dir que seria la quadratura del cercle, una la mica, la quadratura no? Del cercle, perquè no? Sí. si Cardedeu respon, en aquest cas, hagués de decidir a quines persones sí i a quines no, seria no. més complicat perquè no té les eines no, per valorar-ho. No, no tenim les eines, no tenim les eines, perquè no coneixem el, el, a les persones que realment ho necessiten. Sabem que hi ha necessitat, per això ho vam fer, pero el que no sabem són les persones eh, físiques. Eh? Claro. Ni queremos tampoco saberlo, esta es otra. Vull dir, nosotros queremos que eso sea anónimo, que las ayudas sean anónimas, no hay por qué publicar una lista tampoco, ¿no? Vull dir... no que qui té la capacitat, que en aquest cas és l'Ajuntament, a través dels serveis socials, de saber qui té més necessitat d'això, doncs... Nosaltres, eh, sempre, sempre que ens diuen alguna cosa, nosaltres el que fem és, miri, vostè vagi a l'Ajuntament, i allí explica el seu cas i, i, i l'ajudaran. Llavors, el remiten a Caritas. i mira, ara n'hi ha una cent... Penso que són 190 i pico famílies les que recullen aliments dos cops al, al mes. Que 100, aquí a Cardedeu 100, era una més cosa... De famílies. Sí, era una cosa inaudita, eh? Vull dir... Sí, molt, molt. Jo vaig col·laborar un temps amb Càritas i, i explicaven això, que en els últims dos anys, tres anys, mm. s'ha doblat o inclús més el nombre de famílies que demanen I Jo suposo que tot el dia hi ha famílies que a lo millor pues, o, o, no van a recollir aliments perquè els hi fa vergonya o perquè, perquè un poble tothom es coneix i tot això i... i, i els hi fa una mica de vergonya I, i, o, o que diuen no, no, jo a Caritas no hi vaig a recollir res és pues possible, també. ¿eh? Jo, jo trobo interessant aquestes iniciatives des d'una vessant de que uh, amb l'entrada de, de, dels bons temps, de, de, del lliure accés als diners, de la deuta, doncs uh, uh, ens hem mal acostumat a que la, el govern ens té que ajudar en tot, té que posar els mitjans de tot, té que donar-nos, té, té, té que fer moltes coses i nosaltres ens preocupem i ens individualitzem Ah, fins a punts que és única, la, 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 el nostre únic cercle de la nostra família. Llavors hem, hem perdut la capacitat d'autoorganitzar-nos per crear coses positives pel teu propi poble. Vale? O sigui, jo sempre, a mi m'agrada que la meva àvia m'expliqui històries i sembla mentida la capacitat d'autoorganització que tenien la, els, la, la, la gent gran per, per una necessitat clar, amb els anys hem anat perdent aquesta capacitat d'autoorganitzar-nos i d'autocrear eh, iniciatives pròpies, ciutadanes, o que, que, no hi hagi ningú que les presideixi, com és que Déu respon, i, i això enriqueix el poble. Trobo jo que, mica en mica, totes aquestes iniciatives tindrien que anar-se sumant i tindríem que nosaltres convergir i, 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 i participar d'aquestes iniciatives no, oi, nosaltres... com una forma pedagògica de d'acció ciutadana i d'acció col·laborativa. No, no, i que col·la... nosaltres fem la recollida, però és que a darrere hi ha, doncs, pues, mira, l'associació de veïns que col·labora amb les carpes, amb les taules, eh, persones que no s'ha la propaganda, Que no salen tampoco, pero que claro, los carteles, tarjetas y todo esto. Y a toda una serie de personas que colaboran, que no somos nosotros solos, en una misma. Lo cual es, es esta vez, porque es lo que tú de ellas, ¿no? Se habláis sí, como una charla, sí, ¿no? Dicen de... que una amiga crítica. A Cardadeu deu 18.000 habitantes. Ostras, Y mira, si cada uno portes un kilito, ¿Qué? fantástico. ¿Verdad que no arriba más de 18.000 kilos? No, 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 todavía no. Yo también sabría. Sí, a mi també. Jo, jo eh, va ser la primera cosa que vaig dir. Digo, mira, quan feien la primera recollida, digo, només que cada un portés un quilo de lo que sigui, o un litro, o... Fantàstic, dice el mito, escolta, fantàstic. Eh? Amb això que comentàveu, em sembla que vaig llegir al butlletí de la Vila, fa no gaire, que deia que fa uns pocs anys hi havia 30 i pico, que heu dit que n'hi havia 30 i pico famílies que rebien ajudes. Sí. I ara tu, em sembla que has dit quasi 200. Quasi 200. Sí. I allà també deia que perquè els serveis socials ho aturen i fan un filtre, perquè si no n'hi hauria 400. És que fan uns filtres, clar. clar dir que de clar, gent clar. que ho demana... No, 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 no. per això t'he dit que sí, deve sí. haver d'haver todavía famílies que no, no accedeixen, per lo que sigui. Clar, eh, vull dir, el, el filtre que posa a Benestar Social no ho sabem. Vull dir, és cosa seva, tampoc no ens bueno, podem ells interferir. Salari, ells saben el que fan, sí, sí, dic perfecte. jo, no ho sé. No, no, no ho sé. No, però jo el que volia dir amb això del Cardeu Respon, o la tasca que fa Càritas, etcètera, eh, com, com la que pugui fer l'administració també de donar 400 euros doncs, mensuals a la gent que no té ingressos, etcètera, i, i té unes condicions específiques, és que això són cures pal·liatives. Sí. Llavors, clar, quan un té una malaltia, doncs, home, que li, posi, que li facin una cura pal·liativa l'ajuda, perquè si no la tingués patiria i així pateix menys. Ara, jo la pregunta que em faig és, aquesta malaltia es podria curar o no? Perquè quan un li, li fan una... Sí, sí jo... Eh, sí, quan un li fan una cura pal·liativa, en principi és perquè ja no té cura, per exemple, un malalt de càncer, i bueno, doncs, procurant que l'agonia sigui el millor possible. Clar, la, meva, o sigui, la meva opinió és que sí que té cura aquesta malaltia, però, però va amb el sentit de que, clar, és la meva opinió, eh? en el sentit que tu mateixa deies de revolució, de canviar-ho tot, perquè si no, amb les cures pal·liatives només, el que fem és perpetuar. Per exemple, si, si, si fem mateix, si fem l'anàlisi, o sigui, extrapolem l'anàlisi de Catalunya, de, de Cardeu Respon, a la, a la tasca de les ONGs a nivell global, el típic que fa molts anys, fa 40, 50, 60 anys es fa, doncs de, de primer món a tercer món. Fa molts anys que es, que es dona menjar de primer món a tercer món i recursos, però fa molts anys que cada any moren centenars, milions de persones al món de gana. Llavors, clar, aquesta tasca es, es, està molt bé, però si només ens quedem amb això, merda, perquè no, no, això és, que... és, és perpetuar, cada ja, any el mateix. Ja, però eh, jo, per exemple, cada un fa allò que té possibilitat de fer. Jo no, ara no faré una revolució, perquè ni tinc edat ni, ni estic en condicions. Jo faig per al meu poble allò que a mi m'és factible de fer. Ni me justifico, ni el no em vull justificar. Yo No, no no, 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 però jo tampoc no crec que em critiquis. Uh -huh. Però però te dico que solucionar els problemes a vegades no és fàcil no. i no és de un per demà. Eh, vull dir, requereixen un temps. I mentrestant, si pots fer alguna cosa, la fas. Vull dir, és és la meva Mentre no perdem de vista. No, no, no perdem de... l'ideal seria solucionar el problema d'arrel. Antigament, sí? la, la, deien, la gent anava a l'església, donava una almoina, sí. i podia haver gent que diu, jo ja, ja he fet, sí, jo he no, donat, no, a, ei, aquest, ei, aquest és el problema, no, això sí que és un problema. No, però això, això, això sabem que antiguament hi ha moltes coses que han canviat molt, vull dir, ja no, no pots pensar en allò d'antiguament. Hi ha molta gent que fa molt, eh? El que passa és es que és aquello que la, la gent encara continua que la mà esquerra no de del que fa la dreta hi ha molta gent que ajuda molt i que dona molt eh? I, que la, i que no volen que se digui tampoc, perquè volen fer anònimament. Eh? I, vull dir, això, eh, si no fos per això, si no fos per això, no sé el que passaria. Ja, jo penso que una, una acció no és incompatible amb l'altra, és a dir, Cardedeu respon... Precisament respon a, a, a una necessitat circumstancial, puntual, puntual. que és que ara doncs, a Cardedeu hi ha una necessitat creixent d'aliments, doncs, però això no treu que perdem una mica el nord, no? I el nostre nord a seguir ara mateix doncs és canviar certs aspectes d'aquesta democràcia, que per mi no és democràcia, no? No, no, però això, això requereix un temps. I d'aquest sistema econòmic doncs, per que, bé, requereix un temps. Que, que és fallit absolutament. Edifició, sí, sí, però... I mucha educació. Per això et dic que, real, que realment un, una cosa no té amb l'altre. No, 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 és que no és incompatible. I, i pots col·laborar amb Cardedeus Respon i alhora, doncs... Naturalment. Treu, I és que de no crec que sigui incompatible, o... això. No, exacte. Eh? No ho Estic d'acord amb tu, eh? Perquè, a més a més, quan nosaltres vam començar això, pensàvem que seria cosa d'un any, de dos anys màxim. No, sí, I amb el pas que aneu estareu 10 anys recollint... Ah, no ho sé. Jo me moriré, a lo millor. Bueno, esperem que no. Eh, acabem ja per, per descongestionar una mica, que estem en uns temes molt, molt densos. Acabem parlant d'esports, eh, concretament de les activitats esportives d'estiu que, que cada any organitza l'Ajuntament. Aquest any no tot són retallades. S'ampliarà el, el nombre de places fins a més de 500. Eh, també està previst reservar justament 50 places per serveis socials. Per, eh, pels casos de famílies més desafavorides. Eh, una de les novetats és que les places s'atorgaran per sorteig i no per ordre d'inscripció, com fins ara. Així s'estalvien cues per una banda i problemes per als pares que per horaris laborals quedaven en desavantatge respecte als altres. I un altre canvi eh, és que les, sol·lic les sol·licituds es faran per internet amb certificat digital. Teniu certificat digital, vosaltres? Jo mm, sí. Jo no. Jo no, ho he intentat i mai no me l'he acabat fent, però l'hauria de fer. I el Joan no, eh? O sigui, tenim no. un sí i tres no. Tinc un fill que s'ha d'apuntar... Quan vaig veure el certificat digital vaig pensar... Mira que m'hi dedico, eh? Però dius, quina mandra. En canvi, el que no hi hagi... És a dir, abans era per, per hora d'inscripció i es feien unes cues que allò era del tercer món. O sigui, jo trobo que està bé que la gent s'apunta, fan un sorteig i, i pots apuntar el primer dia o l'últim dia, és igual. El del certificat certificat digital no ho acabo d'entendre massa, però sembla que hi ha l'alternativa, que vas allà al patronat, i em sembla que tindran molta feina. No sí. sé si s'ho han pensat sí, bé. Sí, perquè, Sí, perquè de fet, clar, la, intenció és que es faci un certificat digital, però evidentment han hagut de reservar tres dies, sí, concretament el 26, 29 i 30, per fer-ho presencialment. I em temo que efectivament doncs, aquí mateix tenim uns, uns sí i tres nos. Eh, no sé, tu tens el, els fills amb, amb edat d'apuntar-los al... Sí, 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 sí. I com ho faràs? Pues la, la, la dona té certificat digital. Ah. <laughs> però, no, però jo el que volia dir és que jo no sé després com es farà, perquè clar, això, jo, vull dir, el tema de la picaresca a vegades, de que, bueno, de que sí, es fa un sorteig, però la gent que està dintre pugui o no pugui fer o desfer, a mi m'agradaria, igual ja ho han pensat així, per tant no tinc res a dir, però que es publiquessin, seria molt fàcil fer la publicació de les llistes, posar per ordre alfabètic i que el bombo digués tal, tal nen i per ordre de cognom diguessin, per exemple, sortissin. Seria una manera clara. Ho dic perquè a vegades aquí a Cardeu hi havia hagut històries, crec, recordàvem. Com vols dir, com I, les llistes d'accés a la universitat, allò de nota de tall? Mm. És que aquí a Cardeu, amb les guarderies públiques, si no recordo malament, hi havia hagut alguna polèmica, o jo havia sentit, Eh, parlo d'oïdes i, i no sé exactament el d'allò, que hi havia gent que, que tenia més... Eh, bueno, això... un accés més directe, diguéssim. Ja, això... I, I quan tot està publicat en un ordre alfabètic i tal, no, no hi ha... Jo, això puc puntualitzar-ho perquè treballo en una escola de municipal aquí a Cardedeu i el tema és el tema de les puntuacions pot variar per tema de germans, va, una mica com el, com el CEIPS, que igual que tens més punts a l'hora d'accedir a una escola o a una altra, si tens germans que ja hi han anat, si eh, tens... El, el, o sigui, amb escoles bressol, no, per exemple, hi ha un criteri que és que, que els nens que tenen... També, no? no ho sé, no? però si per exemple un nen té alguna intolerància ja té més puntuació. Però això igualment es, es publica, eh? perquè això ho sé, perquè a la porta de l'escola hi ha llistes on es veu exactament la puntuació que té cadascú. Vull dir que jo penso que això se'n cuiden molt de fer-ho molt transparent perquè no hi pugui haver precisament la malfiança que està a mm. De tota manera, jo estic d'acord amb vosaltres, eh? que el tema del sorteig és positiu perquè és absurd haver d'anar a fer cua. Sí, perquè... I a més és no, això, no, i si estàs no, treballant és, i no hi pots és anar... Més just. És un és problema. Més just. I el tema del certificat digital... Per una banda penses, molt bé, si tenim l'opció fem-la servir, però per l'altra banda penses, si s'han de seguir Reservant tres dies perquè jo he llegit la notícia, allò, la, no sé si estava a la web de l'Ajuntament o no sé, que deien que hi hauria ordinadors, clar, hi ha d'haver la possibilitat, no? Sí, Vull dir que per jo... una banda penso que és positiu i està bé que sí, tenim les eines, posem la infraestructura i tal per fer-ho servir, però per altra banda, clar, sempre queda l'opció de fer-ho com abans. Home, jo com a usuari de certificat digital he de dir que efectivament al principi va ser un mal de cap horrorós sí. a fer que allò funcionés a l'ordinador perquè s'ha d'instal·lar, s'han de fer unes històries que, que em, em, va costar, Déu i ajuda, i els navegadors d'internet també cadascun ha de tenir el seu, una història complicada. Un cop superes aquesta primera trava, després tot són facilitats, perquè efectivament et permet fer molts, molts tràmits amb l'administració des de casa, i això és fantàstic. De fet, a l'oficina d'atenció al ciutadà, a l'Ajuntament, qui vulgui a, demanar aquest certificat, el IDCAT, ho pot fer allà, demanar-lo i li explicaran més o menys com, com ho ha de fer i podrà, doncs, bé sigui inscriure els nens, com la farà la dona del Joan, no? en el casal d'estiu, o fer qualsevol altra, qualsevol altra gestió. Per tant, doncs, quedeu animats. I, i també, doncs, hi haurà uns, en aquest cas, hi haurà uns ordinadors al, al patronat d'esports on, es podrà, on es podrà fer. I, per tant... Jo, i a més volia afegir que també he llegit que aquest any el tema del sorteig, a més, es, es donarà prioritat a les famílies de, de Cardedeu abans de famílies d'urbanitzacions, i això penso que és, és molt positiu, que ja era hora, perquè... Realment, eh, diu que, efectivament, quan s'hagin cobert totes les places amb gent de Cardedeu, si Carada. encara en s'obren, s'obrirà a gent que estigui sí. empadronada fora de Cardedeu. Clar, perquè el tema d'urbanitzacions que formen part de Sant Antoni, de Sant Pere, no? I hi havia aquesta dicotomia de dir, ostres, com pot ser que algú que està empadronat i paga els seus impostos de Sant Antoni o de Sant Pere gaudeixi d'un servei que paguem els ciutadans, que paguem els impostos a Cardedeu. No? Llavors, jo personalment penso que hi era hora que l'Ajuntament trenqués una llança a favor d'això, de dir, no, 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 primer a, a la gent que contribueix aquí i després la resta. Per -hmm. amb el que has dit de l'Odissea, que pot ser configurar correctament el certificat, també parlo d'oïdes, però juraria que el certificat s'instal·la en un ordinador amb, amb Windows. No sé si en un ordinador amb Linux, software lliure, es podria instal·lar. Ho dic perquè hi ha una llei catalana o espanyola, no recordo, o europea, que garanteix l'accés a tothom amb els estàndards lliures, o sigui, estàndards que serveixin per tots. Si tinguis un Mac, un Windows, un, un Linux, hauries independentment de cadascú l'ordinador que gasti, diguéssim, hauria de poder accedir, i més si parlem de software lliure. I normalment no, és, no és així. I perquè, clar, jo, per exemple, sóc usuari de, de Linux i és que ja ni m'acosto a aquestes coses, moltes ah, vegades C, l, 17, no funciona. Per no? Però, en canvi, es fan servir estàndards lliures, o sigui, es podria fer. Costa els mateixos diners fer-ho malament que fer-ho bé, fer-ho en multiplataforma que fer-ho per, per un sistema operatiu privatiu. I no saps per què, o, o sí, sempre s'acaba fent d'aquesta manera. Sí. Clar. Eh, doncs... A la propera d'allò en podem... Exacte, en podem tornar a parlar. Bé, portem molta estona ja, només eh, us vull agrair la vostra presència aquí i saludar-vos a tots. Molt bona nit i moltes gràcies. Fins a la propera. I a vosaltres també gràcies per seguir-nos. Eh, no deixeu de sintonitzar-nos perquè a continuació us oferim una nova edició del Batalletes i, eh, i algun, algun altre programa sorpresa que tenim reservat per vosaltres per avui. I, finalment, doncs, us torno a recordar eh, això que us deia al principi, eh, la tele de Cardedeu segueix funcionant perquè, perquè en tenim moltes ganes, perquè mentre hi hagi gent per veure-la i sobretot gent per fer-la, com tota la gent que hi ha avui al voltant de les càmeres i en el control, doncs la seguirem fent. Però si no tenim diners no la podrem fer. Per tant, necessitem que us feu socis, que participeu, Aquí algun dels tertulians va venir amb una primera tertúlia i ja es va fer soci. Tampoc no diré noms, però perquè així es vagin amb tothom. Eh, i, I bé, doncs eh, això, que necessitem que que el poble de Caradeu col·labori, com ja ho està fent molta gent i moltes entitats també que ens estan donant el seu suport i això la veritat és que ens omple d'alegria perquè és una mostra evident que a la gent li importa la televisió de Cardedeu. Així que moltes gràcies a, a tots els que col·laboreu sent socis i els que col·laboreu veient-nos cada dilluns i fins aviat. Adéu-siau.